millor bloc de cultura en català, demanem que pugi el senyor Joan Francesc Gras, president de la Fundació Fincat. El premi al millor bloc de cultura en català és per el Jordi Cervera. El Jordi Cervera és periodista, autor de diversos llibres, especialment de poesia. Nascut a Reus, treballa a l'emissora ICAT FM de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió. El seu blog és un blog personal on intervenen les idees i les formes, posant de manifest l'estil literari que imprimeix a les seves obres escrites en d'altres formats. Puja a recollir el premi Jordi Cervera. Monstruosa, pel·lucrana i pel·lucíntica, i cada moment ja té un cos. Doncs, moltes gràcies.